I els parlem ara d'un nom clau per entendre el panorama artístic del nostre país. Ens referim a l'historiador d'art, crític i polític Alexandre Cirici. 3 dècades després de la seva mort, ara es publica el seu diari personal, escrit en ple franquisme, ple de reflexions i de vivències amb grans artistes de l'època. És la darrera visita a la casa on va viure Alexandre Cirici Pellicer. Avui la historiadora Glòria Soler li torna a la Carmen, la seva dona, el centenar de llibretes en què s'ha submergit durant més d'un any per donar forma a l'edició del dietari de qui va ser un home amb múltiples facetes públiques, la de crític, divulgador i historiador de l'art, la de dissenyador i publicista, la d'escriptor i polític, i de qui ara queda al descobert la part més íntima. Un relat de vida d'una persona que evocava totes les seves impressions, totes les seves circumstàncies, tant individuals com també les col·lectives, moltes reflexions molt sinceres, a vegades punyents, sobre el que està vivint, sobre la realitat que li envolta. Són pàgines atapeïdes de vivències, de paisatges descrits amb gran plasticitat i poesia, dibuixos de llocs i persones, apunts sobre la seva intensa vida cultural, sentiments i angoixes per les penúries econòmiques en la Barcelona grisa i dura de la postguerra, on ell, com tants, mirava de tirar endavant. Havia de, personalment i professionalment, trobar el seu camí. Per l'altre, havia de mantenir la família. I, finalment, ell volia recuperar el país culturalment. És a dir, que era un triple repte molt inabastable. Ara les llibretes tornaran al seu lloc, on seguiran custodiades per la Carmen, omnipresent en aquest dietari, amb el qual es pot aprofundir en la personalitat d'aquest intel·lectual i artista de qui avui molts troben a faltar el seu compromís humà, ètic i estètic.